Situat a la Gran Via 550, l'hotel Welling, obert des del 15 de març, té un inusual interiorisme. La zona de recepció imita els mostradors de facturació i el bar-restaurant recrea, per exemple, l'interior d'un avió comercial. L'estètica de l'espai aeri de la companyia respira per tot arreu. En la inauguració, l'alcalde ha valorat la iniciativa i creativitat de Welling i Hotels Catalonia en moments de dificultat econòmica. Que nosaltres siguem capaços en aquesta ciutat de generar riquesa, de crear llocs de treball, de ser una ciutat competitiva, de ser una ciutat atractiva, doncs jo crec que és molt important. Gràcies a Welling. Barcelona s'està convertint, està a punt ja, és de moment la segona, però serà la primera, amb la capital més, amb més connectivitat amb el conjunt del continent europeu, inclòs el nord d'Àfrica i l'Orient Mitjà. D estiu, aquesta temporada d'estiu, alcalde, tindrem 102 destinacions des de Barcelona. Té quatre estrelles i 64 habitacions. Cadascuna representa una ciutat amb destí de l'aerolínia líder a Catalunya i Barcelona és justament el nom de la suite principal. Aquest nou concepte d'allotjament urbà s'estendrà als principals destins de la companyia. Prova que tot està ben pensat i ideat, talment com si aquest hotel fos una terminal d'un aeroport. Abans de marxar, els clients, els passatgers, poden comprovar que la seva maleta de mà compleix amb les mesures idònies a l'interior de l'avió.